Tot va començar amb un passeig senzill. La brisa suau semblava xiuxiuejar que alguna cosa estava a punt de canviar. Cada flor que recollia no era només un esclat de bellesa, sinó un petit missatge de l'univers, un fragment del que estava per venir. Igual que aquests camins que travesso, la meva vida està teixint un nou rumb que vull compartir amb vosaltres. Pertanyo a un petit poble on l'aire respira pur i la vida flueix a poc. Aquí, envoltada de records de la meva infància, redescobreixo qui sóc. La natura sempre ha estat el meu refugi, un lloc on reconnecto amb mi mateixa. M'ensenya que en cada petit detall s'hi amaga alguna cosa preciosa, fins i tot en allò que pot semblar insignificant. Així, durant el procés de creació, capturo els petits moments que m'han format. És com obrir un àlbum vell de records, ple de rialles, amor i l'essència del que realment importa. Els meus avis, la meva parella, l'olor de terra mullada després de la pluja, tot em recorda que la vida és plena de bellesa, fins i tot en els seus aspectes més humils. More I think, the less I say. I hope I communicate the craving. Now I see intentions don't mean much. I mentre aquest collage pren vida, sento que això és només l'inici d'alguna cosa més gran, un canvi que comença des de dins. Take me on and then take me away. Take me on and then take me away. Let's jump in the river or let's swim till we shiver. Take me on and then take me away. Let's lie. Valorant la bellesa del quotidià, del simple i del sincer. Better times and it takes me away. And the highest mountains, deepest river are freely running dark. And the sunburn after staying in the water all these hours. Coffee in the morning, in the evening a $2 red wine. And we're drunk and being away from modern us and simply smile. Take me on and then take me away. Take me on and then take me away. Let's jump in the river or let's swim till we shiver. Take me on and then take me away. Let's lie in the woods, stare into pine trees, read books of better times, and it takes me away. A través d'aquest canal, busco un refugi en aquest món tan frenètic. És la meva manera de compartir qui soc, com veig la vida i com l'art, la natura i el temps que ens dediquem poden transformar-ho tot. Si et ve de gust acompanyar-me en aquest viatge, benvingut. Això és només el començament. Let's jump in the river or let's swim till we shiver. Take me on and then take me away. Or let's lie in the woods, stare into pine trees, read books of better times, and it takes me away.